Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols a l'actualitat de la ciutat amb diferents protagonistes en format d'entrevista, avui per parlar d'una iniciativa molt interessant, d'una iniciativa pedagògica, educativa i vinculada a la recreació històrica, vinculada al Festival Tarracó Viva. És una iniciativa que ha sorgit de l'Institut Vidal i Barraquer amb el Festival de Reconstrucció Històrica de Tarragona, un projecte de recreació del qual avui en volem parlar amb dues professores de l'Institut Vidal i Barraquer, la Susana Beltrán. Susana, molt bon dia. Hola, bon dia. I la Isabel Gutiérrez. Isabel, també, molt bon dia. Molt bon dia. I saludem també telemàticament el director del Festival Tarracó Viva, Magí Saritjol. Magí, bon dia, també. Hola, bon dia. Doncs comencem parlant amb les professores de l'Institut, perquè m'expliqueu d'alguna manera, recordem que aquesta no és la primera vegada que us estreneu amb una iniciativa d'aquestes característiques, no? La vau fer la primera el 2020, just abans de l'esclat de la pandèmia, i suposo que devia anar prou bé, perquè ara repetiu, Isabel. Doncs sí, va ser així. L'any 2020 contactem amb el Magí, bueno, va ser el 2019, en realitat, contactem amb Magí Saritjol i Jordi Giramé, i iniciem aquesta aventura, aquesta col·laboració, que va donar doncs, com a fruit una recreació històrica que es deia Grafits, la xarxa social de l'Imperi Romà, i com va ser tan bona col·laboració, doncs hem repetit aquest any. Vam deixar un impàs per la pandèmia i aquest any doncs repetim amb un convivium. Molt bé, ara en parlem. Recordem que encara no ho havia dit, que això és un cicle formatiu de grau superior d'animació sociocultural i turística. Així es diu els estudis, aquest cicle formatiu, i aquí ja és on apareixen les professores i especialment els alumnes. Aquest any què heu decidit tirar endavant? Bé, aquest any hem decidit, com que també era un grup d'alumnes més reduït, hem decidit fer un convivium romà, que és el que seria un banquet romà. I llavors, a partir d'aquí, ha sigut quan hem anat organitzant tot el cicle, tota la recerca, i poder fer el guió i la representació al final. Expliqueu-nos precisament com neix la idea i com després es va generant fins al punt culminant, que m'imagino que serà quan arribi el Festival Tarracó Viva el mes de maig. Molt bé, ha estat tot un procés, no?, que hem estat contínuament acompanyades per Magí i Jordi, en el qual ens posem en contacte a finals del curs passat i doncs, parlem de les possibilitats de fer aquesta recreació històrica. Per les característiques del grup acordem que un convivium, no?, doncs, podria encaixar molt bé i ho presentem al setembre. Portem doncs, 6 mesos, des de setembre fins al febrer, que finals de febrer que es va presentar doncs, al públic, de treball continu, de recollida d'informació, de processament d'aquesta informació, elaborant un guió d'assajos, de realització de l'assaig general i de difusió d'aquest projecte. Doncs no ha acabat aquí el projecte perquè finalitza en la representació durant el Festival Tarracó Viva. Es tracta no només, per tant, de representar, de fer una obra, no?, de portar-la al públic, sinó que aquí hi ha un treball previ important. Sí, la veritat és que sí, són molts mesos el que hi ha al darrere de treball. I què han fet aquests alumnes, doncs? Doncs mira, primer que tot el que van fer va ser, bueno, Magí i el Jordi ens van presentar la proposta i llavors ells d'alguna manera ens han acompanyat a poder fer tota aquesta elaboració, no?, per acabar amb el que és la recreació. Primer, bueno, els van plantejar d'on treure aquesta informació, que no tot està a la Viquipèdia, no?, que es podia buscar informació als llibres, que hi havia llibres i revistes especialitzades, i per poder fer això ens van organitzar una visita a la biblioteca del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, on allí els van ensenyar a buscar aquesta informació en els llibres especialitzats. Allí vam fer una primera recerca d'informació i tot això els alumnes, l'alumnat ho anava posant ja en unes bases de dades, tota la informació recollida. Després ens van proposar fer una visita guiada a l'exposició síntesi també del Museu Arqueològic de Tarragona per poder conèixer doncs, tot el que era bueno, una part, no?, de la petita història, o sigui, de la història de romana. I aquí vam veure objectes relacionats amb la vida domèstica i que també ens podien servir per fer-nos la idea de doncs, tot el que envoltava el convivium. Una altra activitat que vam fer va ser una visita dinamitzada a través d'Auriga, al Mercat Central. Allí, a través de la visita a les diferents parades, ens van anar explicant quins eren els tipus d'aliments que consumien els romans, com es conservaven, qui anava a fer la compra, bueno, per conèixer ja més concretament què hi ha avui en dia que ja ens ve de l'època romana i què no hi havia, no?, que és nou. I això també va ser una visita molt interessant.
un cop ja sabíem quins aliments es consumien i com es conservaven i tot, després venia la cuina, no? Com es cuinaven. I això ho vam fer a través també d'una visita al Domus Apicius Experiències Gastronòmiques Romanes, que els hi van fer un taller de sals romanes, no? Que es veu que eren sals, amerbes, els alumnes van poder fer un taller, i a la vegada també van poder fer una degustació de productes romans. Allí ens van cuinar uns aperitius i van poder provar, doncs, el vi especiat i diferents productes que... alguns es pensaven, no?, que com ho cuinaven els romans, a la vegada que ens anaven explicant també, pues, tot el que hi havia al voltant d'això, pues, si portaven el seu mocador de casa, com s'asseien, tota una miqueta ja per anar coneixent totes aquestes bueno, la manera de fer. Finalment vam fer una visita també a l'associació del projecte Fènix, on allí ja vam poder veure un munt de material que ells elaboren per fer les seves recreacions, i allí ja, pues, vam conèixer vestimenta, vam conèixer també elements, no? Uh-huh. També, vull dir, està molt bé perquè, clar, allà ho elaboren i són el que ells utilitzen per fer el Tàrraco Viva. Uh-huh. Tot això els alumnes paral·lelament anaven fent la seva recollida d'informació en bases de dades per poder després anar fent el guió. Tot això ens va permetre anar, no?, junt amb l'assessorament del Magí i el Jordi, anar ja confeccionant aquesta idea de com era un convivium i moltes coses que avui en dia encara seguim, no?, seguim mantenint de l'època romana. Però tot i així encara seguien, clar, no som experts nosaltres tampoc, llavors hi havia alguns dubtes. Llavors, a través del Magí i a través també del professor Joaquín Ruiz d'Arbulo de la URV, vam poder també fer una sessió de resoldre dubtes, ja més concrets, de i això com ho fent, i això per què. I un cop vam tenir tot això, doncs ja va ser l'elaboració del guió, buscar les fotografies de recolzament mentre fèiem ja la representació, i bueno, i sobretot amb el recolzament del Magí i el Jordi, que són els que ens van anar a acabar de guiant, i ja va venir la fase d'assaig i la posada en escena. Molt bé. O sigui que la posada en escena és el punt final de tot un procés educatiu molt llarg que a ells els ha servit per veure des de moltes òptiques, no?, una recreació. Clar. I clar, queda clar que no és simplement assajar una recreació i ja està. Magí Seritjol, des del punt de vista de Tàrraco Viva, què suposa, què representa aquesta ja segona col·laboració amb l'Institut Vidal i Barraquer? A veure, una gran satisfacció perquè... ens estava durant el festival que hi havia una franja d'edat d'entre 15 a 16 anys fins als 20 i pocs que era molt difícil d'arribar. És a dir, després constates que no és només el nostre festival, sinó en general les activitats culturals en aquesta franja d'edat costa molt penetrar i que s'interessin. Nosaltres vam estar pensant què podem fer, què podem fer, vam dir, òmnia, per què no pensem en algun projecte educatiu per gent d'aquesta edat i els intentem aproximar al festival perquè vegin que la història és interessant, els hi pot agradar i tal. Llavors, la idea va ser proposar un institut, aquest institut va ser el Vidal i Barraquer, que he de dir que des del primer moment, amb Isabel, la Susana Llobos Noguera, la primera edició i la Pilar, ens van reunir i a la mateixa reunió van dir sí, ho fem. Per tant, va ser fantàstic perquè va ser molt ràpid i ens van posar en mans a l'obra. La idea quina era? Que el grup que teníem d'animació sociocultural se convertissin, d'alguna manera, en un grup de recreació històrica. És a dir, que fessin tot el procés que fa un grup de recreació històrica, ho fessin ells. Buscar la informació, processar-la, fer un guió, mirar els materials... És a dir, tot el mateix procés, assajos i al final representació. No? Això ho hem fet amb una petita adaptació a la realitat, evidentment, de acadèmica, però d'alguna manera hem fet tot el procés. Què han descobert els alumnes? Que fent això aprenen habilitats molt que els servirà per tot. És a dir, des de buscar la informació, saber on buscar, tractar la informació. Fer un guió és molt complicat. Fer un guió vol dir sintetitzar tota la informació, ordenar-la, fer un abans, un després, l'inici, el museu i desenllaç. És a dir, hi ha tota una sèrie de processos educatius integrats en l'aprenentatge d'un grup de recreació històrica que és molt interessant pels alumnes. Què han après, bàsicament? Primer, que les coses costen. Les coses costen. És a dir, fer coses interessants costa. I això sembla una tonteria i no ho és. Jo, l'altre dia els hi veia la professora Isabel i la Susana, vaig entrar a la classe amb elles i estaven els alumnes i havíem acabat l'experiència, diguéssim, i la cara de satisfacció que feia. És a dir, és que nosaltres pensàvem que no podríem fer això, no? I ho hem fet, no? Aleshores, on dir, això per mi educativament crec que té un valor absolut, no? És a dir, nanos que es pensen que, evidentment, és molt complicat, no sé si se'n sortirem, fer el guió, no, en fi, va costar una mica, evidentment, per això és un procés de treball, però al final ho hem fet.
I si haguéssim vist la cara de satisfacció que tenien els alumnes quan van acabar la representació, bé, evidentment, les coses que costen són els importants. I jo crec que aquesta experiència educativa crec que els he deixat, la idea aquesta de que en la vida, vull dir, fer coses té el seu treball i té la seva recompensa. I per últim, una cosa, un detallet que a mi m'agrada molt. Sense mòbil també se pot ser feliç. Aquesta és bona, eh? Sí, jo crec que és un bon aprenentatge per ells, és a dir, elles, és a dir, són una generació que estan permanentment enganxats al mòbil, permanentment, és una cosa tremenda, que està molt bé, però el mòbil té coses molt bones, eh? Entre altres coses, ens ha permès fer una part del treball, és a dir, buscar informació també, el mòbil també, a través d'internet, tu tens una font d'informació. Però l'important dels projectes és allò que tu poses des de tu mateix, és a dir, les teves reflexions, les teves impressions. I a mi em va impactar moltíssim, i això ja els ho va dir les professores, la Susana, com els nanos, els nois i les noies, ens feien preguntes molt interessants. O sigui, realment, a través de buscar la informació, ells se van fer reflexions profundes. Una noia em deia, imagina, el que hem averiguat una miqueta és que eren masclistes, vull dir, i eren classistes. I m'entens? És a dir, havien arribat a conclusions a través del treball molt interessants. És a dir, havien reflexionat sobre per què la història serveix, que és bàsicament per reflexionar sobre el nostre present. Clar, això sembla fàcil i no ho és. I aquests nois i noies amb les professores han fet aquest procés i jo de veritat que estic supercontent de dir, perquè són temes complexos, és a dir, no és fàcil, no és pim-pam, però al final arriben a aquestes conclusions, arriben a dir, ah, la història és interessant, ah, la història m'ha fet pensar. Per mi això és molt fonamental. És molt, molt interessant les reflexions que fas en aquest procés d'acompanyament als alumnes. Ara això, Magí, culminarà, com dèiem amb les professores, culminarà un dia del festival. Això vol dir, dit d'una manera planera i perquè la gent ens entengui, doncs que aquests alumnes faran una representació, entre cometes, normal dins de Tarracó Viva? Sí, sí, plenament. Faran una representació en el programa oficial del festival i pel públic obert. És a dir, qui vulgui podrà veure. Què passa? Que d'alguna manera acaben tot el cicle i el que faran serà enfrontar-se a un públic, diguéssim, cometes, normal. És a dir, un públic que ve a veure una activitat i que li agrada veure aquella activitat. Per tant, és a dir, quin és l'interès d'aquesta representació? Que allò que han fet en petit comitè a l'aula i després a la sala d'actes del seu institut per altres nois i noies de la seva edat, ara ho faran per públic obert. És un públic que, evidentment, no té les mateixes motivacions que ells. Té un públic que tindrà interès en conèixer aquesta activitat. Per tant, hauran de sortir, hauran de parlar al públic, s'hauran de defensar. És a dir, fixeu-vos quina eina per a cosa més interessant. És a dir, hauran de fer allò que tant o de la seva vida hauran de fer. Defensar el projecte, defensar el lloc de treball, proposar alguna activitat. És a dir, hauran d'enfrontar-se a un públic. Per tant, habilitats comunicatives, habilitats de treball amb equip, és a dir, hi ha tota una sèrie d'habilitats que se treballen al voltant d'aquest tipus d'experiment que em sembla que és absolutament profitós. I a més crec jo, això ho han de dir elles perquè som els professors i les expertes en educació, aquesta manera de treballar l'ensenyament és molt transversal i està molt a banda, molt en sintonia amb el que s'està dient que s'ha de fer als centres educatius perquè els nois i noies s'enganxin a l'educació, s'enganxin a l'aprenentatge, al coneixement. Això ho han de dir elles, però a mi em sembla que compleix bastant aquests requisits. Doncs com que ja ho diu el Magí, que ho diguin elles. Si realment aquesta manera de treballar també deu ser un al·licient, m'imagino, pels propis alumnes, no? Sí, totalment d'acord. Aquesta metodologia es diu aprenentatge servei i és, diguem-ne, el centre educatiu fa un servei a la comunitat i aquesta, hi ha com una simbiosi d'ajuda mútua. I com explicava molt bé Magí, és un aprenentatge de competències professionals ideal, perquè han de viure experiències en la realitat, no? del món, del seu context, de caire professional. Escolteu, i a dia d'avui com estan els alumnes? Perquè, clar, estem a mitjans de març. D'aquí dos mesos, no? Ara li preguntaré al Magí si ja fins i tot hi ha data i lloc per la representació, però els alumnes com els noteu? Bé, com deia el Magí, molt satisfets per la feina feta. Jo penso que d'alguna manera, el que potser en un principi era, ostres, algo d'història, no? Quin pal. Que difícil, no? Han vist com
clar, els hi han fet molt amè, molt, molt desgranat, han anat aprenent, els hi ha servit per contrastar creences i hàbits que tenim avui en dia, que venen dels romans, no? Coses que seguim fent, xocs, no?, culturals, altres coses que dius, ostres, això no m'ho pensava. Vull dir que per ells ha sigut també un molt motivador. I ara, bueno, un cop fet ja la representació a l'institut, és allò com dius, bueno, pues sí, han pogut, no?, han pogut amb això. I ara posem la mirada posada pel Tàrraco Viva. Clar, el que passa que és d'aquí un parell de mesos, i ara és allò de dir, bueno, ara ja han passat això, ara, pues... Ara calma, no?, calma, i ja vindrà el moment, exacte, de... Exacte, i a l'hora de tornar-ho a posar en escena, pues tornaran a venir la... Bueno, els pues, nervis. Exacte. Mm-hmm. Escolta, Magí, i ja tenim data i lloc per aquesta representació, sí, o encara és molt aviat? No, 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 la data és del dia 20 de maig, l'hora segurament serà a les 7, al voltant d'aquesta hora, que serà a la tarda perquè pugui venir públic en general, i el lloc ho estem acabant d'estudiar perquè hi ha dos llocs possibles i estem acabant de decidir-ho, ho decidirem ja. Uh-huh. Escolta, i a part d'això, Magí, m'imagino, és a dir, a part de demanar-te pel dia i el lloc concret, m'imagino que aquesta col·laboració amb l'Institut Vidal i Barraquer podem dir que es comença a consolidar, perquè fora de l'absència de l'any passat, per motius obvis arran de la pandèmia, fer una segona col·laboració, m'imagino que les ganes per part de les dues parts, doncs, impulsant a que aquesta col·laboració sigui ja permanent, si és possible. A veure, per la nostra part, és evident que sí. De fet, ja amb l'Isabel i la Susana hem quedat el juliol que ens veuríem per treballar per l'any que ve, ja. Per aquest curs que ve, val? Uh-huh. I per fer valoracions més a fons, per parlar de coses que podem millorar, com podem encara atrapar més l'interès dels nanos. Per tant, ja estem en marxa. Per mi, no quedarà, és a dir, per mi és un, de veritat ho dic, és a dir, per mi ha sigut molt motivador. He de dir una cosa, que jo les admiro, les professores, perquè no sabeu el desgast que significa treballar 2 hores seguides amb alumnes de 20 anys. Clar, tenen una energia que t'aixucra la sang, val? I aleshores estan vells allí contestant tot, que són molt inquisitius i tal, i vinga i tal, i acabaven les sessions de 2 hores absolutament, jo absolutament agotat. És a dir, ja saben, jo els dic, us admiro, perquè realment donar classes amb aquests alumnes necessiten una fortalesa física i una diguéssim, estat d'ànim molt potent, no? Perquè si no, no ho fas, val? Però t'he de dir al mateix temps que malgrat això, és molt encoratjador, vull dir, realment m'han plec molt, és una experiència que els agraeixo molt a les professores pel seu entusiasme i col·laboració. Ha sigut molt fàcil treballar amb elles, ho dic així publicant, molt fàcil. O sigui, realment tots són, sí, anem, fem, col·laborem, és a dir, molt, de veritat que donen, diguéssim, un xute d'alegria i d'il·lusió. Molt bé. Són alumnes que, com dèiem al principi de l'entrevista, que estan estudiant aquest cicle formatiu de grau superior en animació sociocultural i turística. Quins perfils professionals tots tindran aquests joves? Perquè, clar, ara potser més d'un que ens estigui escoltant i veient pensa, ah, és que es volen dedicar-se a ser actors o actrius. I no, no. Què és aquest? Quin és l'objectiu, la finalitat bàsica d'aquests estudis? Mira, com el nom mateix del títol diu, és animació sociocultural i turística. Per tant, surten capacitats per treballar en l'àmbit cultural, no? Pues podem treballar en museus, fent dinamitzacions de museus, recreació històrica, o sigui, tot el que és l'àmbit de la cultura. També dins de l'àmbit juvenil, ells poden treballar en una oficina jove, en un equipament juvenil, en l'àmbit d'oci lleure, ells surten amb l'equivalent al títol de director del lleure. Per tant, poden ser directors de cases de colònies, monitors també, evidentment, amb centres cívics, amb activitats extraescolars. Surten també amb el perfil de turística. Per tant, poden treballar en hotels, poden treballar en càmpings i també en l'àmbit comunitari, perquè hi ha tota la part de desenvolupament comunitari i fomentar, doncs, tot el tema d'associacionisme, el treballar en centres cívics, sobretot creant xarxa, fomentant processos participatius de desenvolupament comunitari. O sigui, és un títol professional que té un ventall molt ampli de sortides. Uh-huh. I n'hi ha molta inserció laboral, com passa en general en tot l'àmbit de la formació, sí, professional. La veritat, no?, és que hi ha bastanta inserció laboral. Ara, en aquesta època de turística, qui no treballa en l'àmbit turístic és perquè no vol, perquè rebem quantitat d'ofertes cada any. I després, en l'àmbit comunitari, en l'àmbit juvenil, la veritat és que l'índex d'inserció és bastant alt. Uh-huh. El que passa és que és un perfil una mica desconegut, perquè la gent no coneix què fem. Lo que normalment la gent diu, què feu? El pallasso? Animeu? Feu d'animació de festes infantils? Clar, això d'animació
Potser és una paraula que... Sí. En tot cas, projectes com els que, com el que parlem avui ajuden a entendre segurament el que fan aquests joves que tenen 20 anys i que estan estudiant aquest cicle formatiu de grau superior, com dèiem, d'animació sociocultural i turística. Un projecte molt interessant que culminarà el dia 20 de maig. Ja, la data ja la tenim, el lloc el sabrem ben aviat i la veritat és que és un plaer parlar amb les dues parts, no? Amb l'Institut Vidal i Barraquer i amb el Festival Tarracoviva. Magí Sarijol, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa i ben aviat tornarem a parlar en conjunt de, ja del, del festival, que com sempre, per cert... Gràcies a vosaltres. Gràcies al Magí Sarijol i gràcies aquí als estudis a la Isabel Gutiérrez i la Susana Beltrán, professores de l'Institut Vidal i Barraquer. També felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Avui hem parlat d'aquesta iniciativa conjunta de l'Institut Vidal i Barraquer i del Festival Tarracoviva aquí, al Bon Dia Tarragona.